Aquesta jornada és clau per a l'Escó, ja que necessita sumar els 3 punts per seguir lluitant pel lideratge de la tercera divisió. El conjunt riberenc va caure derrotat el passat cap de setmana a Castelldefels per 0-4. S'enfrontarà amb l'Europa al seu perseguir de la Lliga, ja que només els separa un punt i els dos lluitaran per la segona posició de la taula. Rebran els barcelonins la mateixa setmana que Miguel Rubio ha arribat a un acord amb el club i ha renovat per allargar la seva estada a la banqueta de l'Escó durant la temporada 2014-2015. Es un sitio donde se trabaja muy a gusto, donde hay buen ambiente, donde te dejan trabajar. Bueno, todo nos está saliendo bien. Los que formamos el cuerpo técnico tienen que continuar, si no, yo tampoco continuaría, porque creo que hemos formado un muy buen grupo de trabajo y quiero que continúen para poder estar en la misma disposición que estamos ahora. La gran temporada de l'Escó, tant a la Copa Catalunya com al Campionat de Lliga, on és segon classificat, ha propiciat la renovació del tècnic esconenc que afrontarà la seva quarta temporada al club.